Bon dia a tothom. Avui tenim el gust que està amb nosaltres el mossèn Josep Gil i Vives, que la majoria de vosaltres el coneixeu. Llavors hem vingut aquí per escoltar-lo, però penso que primer hem de fer unes pinzellades i dir una miquetona del que fa i de la seva vida i el que fa. Es sent bé o retrona una mica? A l'estiu del 32 va anar amb la seva família cap al Forja i allí va passar la guerra. Després, al 40, va entrar al seminari i s'hi va estar fins als 18 anys. Després, a l'any següent, se'n va anar a la Universitat Gregoriana Pontifícia de Roma. A la vegada que feia els seus estudis, també feia música i va estudiar, no sé, com es deia, allò que vas estudiar, musicologia, i musicologia i òrgan. Vale? Llavors, més tard, ja va estar per Àustria i Alemanya, i els que el coneixen una mica més bé diuen que això va donar peu, però ella ja tenia aquest esperit obert i ampli, amb les seves idees i amb una obertura molt més de la que teníem per aquí en aquells moments a Espanya. Quan el 51 va entrar el cardenal Arriba i Castro, de seguida va voler que ell vingués cap aquí al seu costat. Després va estar nomenat com a mossèn, com a capellà a Valls, i allí molta gent que m'han raonat encara el recorden com una persona molt adelantada per aquell temps. S'hi va estar uns quants anys i llavors va opositar per organista d'aquí la catedral i se'n va venir a viure aquí a Tarragona. Tot això perquè us ho explico, perquè llavors a la vegada que estava aquí a Tarragona va fer de profe tots anys el Martí Franquès, i era el meu profe de religió i el profe de molts de vosaltres. I nosaltres, clar, en aquell temps érem molt jovenets, uns 10, 11, 12 anys, però ja el veiem completament diferent dels altres professors. Ell ens donava la classe i ens feia bromes i feia unes similituds, unes compareixències, i clar, a nosaltres doncs, el que ens explicava ens entrava molt bé. Durant aquells anys també va fer classes al seminari. I el 64, va iniciar un moviment amb els joves, però no en un context, diríem, més obrer, que es feia doncs, per Barcelona o així, sinó com un context urbà. I vull dir, jo sé, a vosaltres, perquè m'han enraonat, de què hi vau estar doncs, implicats. Penseu que llavors hi havia la dictadura i el que representava un aire nou i un poder reflexionar. Vale? Formava part o va formar una coral. Llavors feia excursions, trobades, inclús mims. El 71 va ser nomenat rector de la parròquia de Sant Pau i allà van formar un bon trio amb el mossèn Mitjans i amb el mossèn Gual, que fa potser 10 mig any que bueno, es va morir, els que estàvem al silenci. Ara em surto una mica de context, però val la pena. Vull dir, esclar, ens va doldre, però ens va agradar d'estar allí, de poder-la acompanyar, i ens vam quedar amb les ganes de no poder-hi posar-li un manifest, la senyera o alguna cosa, perquè doncs sabíem que havia estat el mossèn Gual també, no? Bueno, també el que deveu esperar que digui quan va formar el Club de Joves. El Club de Joves, per aquí, tota la joventut de Tarragona, ja ho sabeu, tot el que va significar. Vale? Llavors ja va passar a la Universitat Teològica de Barcelona, fins que no es va fundar aquí a Tarragona, i llavors quan es va fundar aquí a Tarragona, ell
ell en va ser el codirector. El 75 es va constituir el Secretariat de Justícia i Pau d'aquí Tarragona, que també per nosaltres doncs, va ser molt important. Llavors heu de pensar que encara que ho fes a l'arquebisbat, tots els que anaven al davant eren laics. I això vull dir, és molt important. Llavors ell fins ara, i no m'imagino que encara continua, fent trobades amb famílies que provenen doncs, d'aquell temps. Jo els miro i veig doncs, bona colla. El que sí que també us volia dir és que sempre ell ha procurat mantenir un equilibri entre treball acadèmic i treball pastoral. I això penso que és molt important. Us ho dic que des de ja fa molt temps que és un gran escriptor, ara deu fer 3 mesos que també alguns de vosaltres hi vau poder anar, a la Cambra de Comerç va presentar un llibre que es diu Cristians tanmateix, que val la pena que se'l llegiu. També ha publicat ja 10 volums sobre teologia, també són molt, molt interessants. Tingueu clara, perquè no parlo ara com a persona, sinó com a persona, evidentment, però vull dir, també com a conegut, com a persona que coneix, és expert en aquesta matèria de doctrina social de l'Església. Per cert, en la presentació parlava de Sant Pau, parlava de mossèn Mitjans, parlava de mossèn Gual i faltava un mossèn. D'aquí Tarragona ha tingut molta importància. És mossèn Tomàs Bertó, amb el qual vam mantenir una amistat profunda des del primer moment fins a l'últim moment que vam morir. Aquest home a mi em va ensenyar a viure a prop les persones, viure-les per dins. La seva activitat, el que va fer amb els discs de discapacitats mentals, va ser un treball extraordinari. Les colònies que va fer que feia a Pira, a l'Illa, no me'n recordo. Doncs sí, era una cosa extraordinària. Per tant, m'agradaria també que consti la meva amistat amb aquest senyor. Per cert, ahir me van invitar a parlar a la xarxa d'emissores, que s'ho van així, la xarxa, que la seva central la tenen els Esplugues de Llobregat. I entra allí, me saluda una noia, diu, vostè no sap qui sóc. Dic, no, no sé què és. I em va dir, sóc la neboda de mossèn Tomàs. Una alegria tan gran. De manera que vaig tenir una bona entrada, vaig pensar, sé on vaig. I per tant puc anar bé tranquil·lament, perquè si ets tu, segur que les coses funcionen. Bé, mireu, primer de tot, el dret a l'autodeterminació és un dret natural, que perquè existeixi no cal que sigui reconegut. Tot i que els que no el reconeixen estan faltant contra la dignitat humana. El dret a l'autodeterminació, què vol dir? Que qualsevol poble que sigui una autèntica nació, i Catalunya és una nació, i això no es pot negar, seria negar l'evidència, qualsevol poble té el dret a escollir el seu futur, que pot ser d'independència o no, però escollir el propi destí és propi de cada poble. Aquest és el dret d'autodeterminació. Segon, un segon dret que assisteix a qualsevol persona és el dret a la presumpció d'innocència. Mentre un tribunal no es pronunciï, una persona o un col·lectiu, el que sigui, que es pronunciï, comet una injustícia. I nosaltres tenim uns presos polítics que ho són per pura presumpció d'una innocència que no és reconeguda. Per tant, és una injustícia que cal declarar i cal dir en veu alta que amb això no hi estem d'acord. Com a mínim, els cristians no hi podem estar d'acord amb una situació com aquesta. I finalment, i això em sembla que també és molt important,
el dret a l'autodeterminació, el dret a la presumpció d'innocència i, tercer, el dret a viure. Ja n'hi ha prou, que ens deixin viure i no volem res més, que ens deixin pensar amb el nostre cap, que ens deixin estimar amb el nostre cor, que ens deixin viure tal com som. I si a algú no els hi agrada com som, que marxi! Sí, bueno, podríem parlar molt bé, eh? Veu també amb unes taules que esteu drets aquí i de cara al sol, que no és cap injúria estar de cara al sol. Dir-ho potser sí, però estar-hi no. Com està molt bé. No, però mireu, sí que és veritat, i ara parlo més com una autocrítica pròpia d'un membre de l'Església, del clergat. S'ha parlat aquí del meu últim llibre, que, per cert, ha merescut uns elogis importants per gent experta, coneguda del tema, i per altres persones que no són d'on. El meu llibre es titula Cristians tanmateix. I el verbi tanmateix té moltes variacions de significat, pot significar moltes coses. Però he utilitzat en aquest títol per dir, malgrat tot, sóc cristià. I aquest malgrat tot vol dir moltíssimes coses. Si em fixo en les persones que em rodegen, em costa ser cristià. Si miro els meus bisbes, em costa ser cristià. Naturalment. I si miro el Vaticà, encara em costa més de ser cristià. I malgrat tot, soc cristià. I per damunt de tot, soc cristià. I al final, a compte i rebatut tot, l'única cosa que compta és ser cristià. Les altres coses són afegides, importants o no, però important és ser cristià. I estimar ser cristià, em penso que és una gran alegria, una gran joia, que tant de bo jo ho pogués comunicar als que no ho són. No per ganes de convertir ningú, sinó per donar-los l'alegria de poder viure, de poder estimar, de poder ser viure amb el que vol, amb una total i absoluta llibertat. Això és el que vol dir. Acabo de seguir. També l'autocrítica, perquè... L'autocrítica. I en aquest llibre, que espero que un dia el fullegeu i el llegiu, aquest llibre, Cristians tanmateix, estic defensant un canvi d'estructura en l'Església. Passar d'una estructura clerical centrada en el culte a una estructura laical, que vol dir una església que surt d'ella mateixa i va on ha de ser, que és el món. Perquè una església que no és el món no té lloc a ser cap lloc. I per tant, ser el món vol dir valorar el món amb tot el que té de bo, que són moltes coses les bones que em recordo de petit. Em deien, els enemics de l'ànima són tres. Món, dimoni i carn. Doncs plega! Naturalment. I per tant, el món en el món, perquè té uns valors, i els hem d'estimar aquests valors. Doncs em penso que això és la tasca de l'Església. Estructura, canviar l'estructura de l'Església. Que vol dir també canviar les persones. Perquè les persones, les de dins i les de fora, necessitem canviar moltíssimes coses. Moltíssimes coses. Estem plens, sobretot, del pitjor mal que ens pot venir, que és el mal de la mesquinesa. Ser mesquí és el pitjor del món. Que vol dir no ser ni bon ni dolent. Però tot el contrari, mesquí. I això em sembla que no pot ser. I contra aquesta mesquinesa que ens fa ser covards, que ens fa ser sempre mirar cap a un altre costat, deixar que els altres ho facin, perquè jo ja en tinc prou, ja he fet tanta cosa que estic cansat, tot això és mesquinesa pura. L'altre dia, el senyor que diu, anava a dir el cel, sí, quan toqui. Quan toqui, quan toqui. Quan toqui, prou. Jo no sóc ningú. No assenyarà el dia i l'hora. Però el Joc de Vivaldi li va celebrar els seus 75 anys. I un mossèn, tots que ho coneixeu, és igual la paraula, el nom, el va anar a felicitar. I es va trobar sol. Sol. Sense el vicari general. Sense el secretari.
sense les micades episcopals. I jo vaig preguntar, innocent de mi, i com és que no hi havia vicari general? I em contesten, és que estava cansat. Doncs miri, si hi ha un remei, que descansi, i si vol que descansi en pau, que no està mal. Per tant, això és el que volia dir. Aquesta autocrítica, que també ens afecta dins la mesquinesa i la destrucció de tot allò que és vàlid per sempre. Bueno, prou, us estimo a tots. Ja està.